Bona tarda. Per començar faré una prèvia, qui la vulgui entendre que l'entengui. No som nins de mel i sucre i ens sabem governar. Que mai més ningú minoritzi algú o utilitzi la soberbia per tractar els seus socis. President, vostè va començar la legislatura citant a Marx, però ha acabat reproduint el discurs de Foment, ja que no ens entén quan li diem que giri 180 graus, li direm torni al principi. Tornem a començar. Recordem allò que vostè va començar dient en el seu discurs d'investidura. I tornar al principi també és parlar, sí, de l'aeroport, perquè aquí tothom en parla, però vostè reivindica l'acord del 2 d'agost. Ens el pot explicar? Perquè no l'hem vist. O és que és la nota de premsa? I ja està. Perquè el que vostè reivindica de l'acord de l'aeroport és que hi hagi més viatgers i, per tant, més emissions de CO2. Perquè el que vostè reivindica, també, vicepresident, és aquest aeroport més verd de la història, que és l'oxímoron que es va inventar vostè aquest estiu, absolutament impossible. Perquè l'acord que reivindiquen del 2 d'agost incorpora més viatgers per Girona i Reus, per tant, més emissions de CO2. L'acord que vostès reivindiquen del 2 d'agost significa seguir els diners i, per tant, que qui en surti beneficiat sigui, com sempre, Foment, que és qui defensa més aquesta ampliació de l'aeroport, conjuntament amb els qui, ja ho vam dir i ho hem tornat a repetir avui, s'han convertit en els majordoms de l'IBEX 35, que el que volen és que hi hagi encara més viatgers. És aquest l'acord que reivindiquen vostès de l'aeroport? Perquè és cert, al final no hi ha ampliació de l'aeroport del Prat en els propers 5 anys. Però què passa amb Reus i Girona? És a dir, reproduïm el model, l'evitem de Barcelona però el transportem a altres zones del país? És a dir, externalitzem el problema. No és aquesta tampoc la solució. En aquest sentit, però, a mi m'agradaria fer un incís als senyors dels comuns, perquè està molt bé defensar o dir no a l'ampliació de l'aeroport, però salvar el Delta també és dir no a l'àrea, també és dir no a operacions especulatives, i això també ho hauríem de tenir en compte. Li dèiem, tornem al principi. Vostès, en el fons, són crítics amb la candidatura dels Jocs Olímpics, però alhora la defensen. Alhora reconeixen que per si sola no és un canvi o no és la solució pels Pirineus. Quina és la seva proposta pels Pirineus? Perquè de moment l'única que hem sentit és la candidatura dels Jocs Olímpics d'hivern. No hem sentit res més. I hem sentit que perquè hi hagi una sèrie d'inversions i d'infraestructures cal aquesta candidatura. Però no hem sentit massa més. Polítiques d'habitatge. En polítiques d'habitatge podríem tenir molt camí per córrer. I és cert, hi ha mesures en el seu pla de govern. Però no ens queda clar si són 1.000 milions d'euros a l'any o és arribar a 1.000 milions d'euros a l'any, perquè són coses diferents. És diferent que el 2022 hi hagi 1.000 milions als pressupostos, que finalment el 2025 hi hagi 1.000 milions d'euros al pressupost. Són coses diferents i això no ens queda clar. Alhora, sí que és cert, hem millorat en certes coses d'ordre públic, però seguim tenint desenes de persones denunciades per fer allò que correspondria fer les administracions públiques, que és defensar el dret a l'habitatge. Ahir, desenes de persones denunciades a Sants, i així cada dia. De fet, em sap greu, conseller, però ni Miquel Buch posava tantes multes. Ens hauríem de fer mirar. Vostè deia, i ho va dir ahir, ho ha tornat a repetir avui, rebel·lar-nos contra les inèrcies. Exactament. Rebel·lar-nos contra les inèrcies també és que quan l'Estat va contra el sentit comú, el govern es posi del costat del moviment organitzat i del moviment popular. És això, i aquest era l'objectiu de l'acord d'investidura. Que el govern es posés del costat del sentit comú i del costat del moviment organitzat. Perquè d'experiències que l'Estat va contra el sentit comú en tenim
infinites. La llista de greuges és enorme i eterna. El problema és que la llista de que el govern no es posi del sentit comú també és massa llarga i és urgent que canviï això. I sí, al final, i torno a l'aeroport, vostès van moure's una mica, però els va costar posar-se del sentit comú. I encara ara no sabem quina és la seva proposta per l'aeroport del Prat. Segueixen parlant dels 1.700 milions d'inversió com una solució, però seguim sense aclarir quin tipus d'ampliació volen i si el que realment volen és lluitar contra el canvi climàtic o no. No ho tenim clar. De la mateixa manera que no tenim clar si el que volen és canviar realment el model productiu d'aquest país o no reproduir els esquemes de sempre. El senyor Batet, i li diria que per extensió el vicepresident del govern, que també ha fet exclamacions en algun moment amb els del no, la Catalunya del no. Li diré, no, és que el problema és que vostès són els de la Catalunya de sempre. Nosaltres som els de la Catalunya del sí. Els de la Catalunya que diu prou, i que prou vol dir molt. I aquí li reproduiré les paraules de Marina Garcés el dia de la manifestació de l'aeroport del Prat. Els que els fa massa por entendre és que el nostre no és el que diu prou. Que en català també vol dir molt. I vol dir bastant. Tenim prou vida, prou idees, prou ganes, prou coneixement i prou mala llet. Per dir prou de prendre'ns el pèl en nom de l'interès comú. Ja n'hi ha prou d'això. I com deia abans, qui vol l'aeroport? A part del senyor Illa, el senyor Puigneró i la bancada de la dreta. Qui vol l'aeroport? La resposta la sabem. La patronal i els qui treballen per ells a sou públic. Facin-s'ho mirar, alguns dels que estan assentats aquí. Com deia, follow the money, diu la consigna. Si seguim la pista dels diners, entendrem el món. I així és com l'hem entès i l'entenem i el patim cada dia. Perquè no són només uns metres de pista, són molts negocis, inversions i pactes el que hi ha al darrere. Al darrere, no al davant, al darrere. Perquè, que torno a dir, quin és l'acord del 2 d'agost? El volem saber. Ningú el té. Hi ha una nota de premsa. Quin és l'acord del 2 d'agost? I diuen que és un conflicte entre models. Alguns ho simplifiquen amb la Catalunya del no i la Catalunya del sí. Doncs no, és molt més senzill. És un conflicte de classes. I aquest conflicte s'exemplifica amb l'aeroport, però va molt més enllà. Va amb la majoria de polítiques que durant anys aquest país s'han aplicat. I per això és urgent rebel·lar-se contra la inèrcia, senyor president. Per això és indispensable rebel·lar-se contra la inèrcia. Vostè també. Rebel·lar-se contra la inèrcia. I aquí els hi tornem a dir. Creiem que és una opinió àmpliament compartida, que la taula ha estat un fracàs, i ho tornem a dir. I és que el problema és que nosaltres érem escèptics, ho hem dit sempre, està escrit infinitat de vegades, i està escrit a l'acord. Però és que ara ja és perplexitat el que tenim. No hi ha massa més de com descriure-ho, perquè s'ha utilitzat, ho ha dit abans Cara Riera, per continuar amb batalles partidistes. I els hi tornem a dir, tinguin la intel·ligència política per utilitzar la nostra proposta de resolució com a element de pressió a la taula de diàleg. I per acabar, el canvi social, feminista, verd i democràtic que vostè defensa necessita de valentia. I si falla amb els seus compromisos, no ens falla a nosaltres, no falla la CUP, falla el país, falla la gent, que està farta de que la classe política falli sistemàticament. I és per això que per nosaltres salut, treball, sostre, pa, educació, justícia, independència i llibertat són les nostres banderes. Vostè en va dir quatre, nosaltres en diem unes quantes més. Són les nostres banderes a les que no pensem renunciar. Moltes gràcies.
Thank you.